I per acabar voldria fer esment, perquè el Jordi ha presentat ara un vídeo parlant de l'artesà, dic, mira, ara podré parlar de l'artesà. Abans de veure el vídeo podré parlar de l'artesà. Aleshores, el que l'alcalde, diguem, aprofita la vinentesa per parlar de l'artesà, ja està? No. Per parlar de l'artesà l'artesà és el patrimoni cultural, diguem, arquitectònic més important que tenim a la comunitat del Prat des d'un punt de vista sentimental, històric, etc. La gent que ha anat a ballar i altres noves generacions que no han anat a ballar i no han pogut, o el teatre no l'han conegut. Ara s'està fent la recuperació del bar, restaurant, de la terrassa, etc. S'ha fet un projecte de rehabilitació que ja el coneixeu. Respecte del teatre, en aquesta legislatura, 2011, estem al 13, 2015, el compromís de l'equip de govern en relació a l'artesà és fer un pla d'usos i concretar quin és el programa d'usos que ha de tenir l'equipament de l'artesà en el futur. Què ha de ser? Un teatre? Un teatre i alguna cosa més? El teatre, el bar i quina cosa més? Això s'ha de definir, perquè és molt fàcil parlar de l'artesà, però què ha de ser l'artesà? Aquí, persones diferents que estem, si féssim una enquesta i diguéssim, escriu 4 ratlles per veure tu què t'imagines que ha de ser l'artesà, escriuríem coses diferents. Segur el bar i el teatre, segur, però segurament es pot incorporar alguna altra activitat, encara que el fonamental és la recuperació del teatre. En aquesta legislatura farem el pla d'usos, que és el programa d'usos per definir què serà l'artesà en el futur. I en aquesta legislatura, en l'any 2014, el proper, probablement es pugui fer front ja, una vegada concretat i amb un consens important a la participació de les persones que han de participar, del món del teatre, etc., es concretarà què ha de ser i se n'encarregarà el projecte. De tal manera que en aquesta legislatura que estem, crec que podrem tenir un avantprojecte molt definit del que serà l'artesà. I la propera legislatura, la meva opinió, és que l'artesà ha de ser el projecte important cultural de la propera legislatura. Això és el lògic, correcte? Això és el lògic. Això ha estat decidit i això està caminant. Que tingueu aquesta informació. Tota la gent que porteu tants anys lluitant, que teniu aquest vincle, diguem-ne, emocional, sentimental, cultural, diguem, d'orgull de ciutat respecte, crec que mereixeu saber que les coses estan així i que l'artesà s'ha de ser en el futur el centre de referència del teatre de la ciutat, que vinculi la pràctica del teatre i que sigui un veritable centre de referència, en aquest cas, a més el cas que em dic, que tingui el vigor i la capacitat de revitalitzar. Aquesta és més o menys l'escenari. Això que dic, els grups polítics de l'Ajuntament, tots ho saben. Tots saben que està així. O sigui, no els he dit ara res de nou. Ells ja ho coneixen, això. Correcte? De manera que, a la mesura de possibilitats, totes les persones que pugueu ajudar des del punt de vista de la proposta, quan vagi avançant el procés, doncs crec que es podrà treballar per aconseguir que la propera legislatura de l'artesà sigui una realitat. Bé, dit això, tanco el parèntesi, doncs reitero l'agraïment i us desitjo a tots i a totes molt bona festa major. Moltes gràcies.